Des de la nostra perspectiva, el problema de les pensions no és un problema d'independència o no independència, fins i tot no és un problema de piràmides generacionals, és un problema de model econòmic i de model polític. El problema de les pensions és el neoliberalisme, i les pensions estan en crisi des que el neoliberalisme és la doctrina que serveix, diguem-ne, per regir la política econòmica. Jo, si volen, els hi posaria una data. En 1994, l'informe del Banc Mundial, Advertising the Old Age. És una mica el punt de sortida a tot el que és els processos de privatització de les pensions, que el que fan és que les pensions és esdevinguin, doncs, en aquest sentit, un sector, doncs, per generar beneficis pels sectors financers. De la nostra perspectiva, el que cal garantir des d'una opció política és que les persones grans gaudiran, doncs, amb els recursos que aquell país i aquella societat és capaç de produir, doncs, dels recursos necessaris per poder desenvolupar una vida digna. Això és el que nosaltres pensem, diguem-ne, que és l'adequat. Per això, doncs, és evident, doncs, que el que cal és regenerar una estructura productiva que permeti generar riquesa. En un espai com l'espai català, en el que des de 2008 a 2014 s'han destruït 530.000 llocs de treball i no la reducció de l'atur no s'està, diguem-ne, convertint en creació d'ocupació. Nosaltres entenem que és difícil. És difícil, doncs, diguem-ne, generar el flux que permeti garantir les pensions, a més, en un escenari en què la formació bruta de capital ha caigut en un 40% des d'aquest període de 2008 a 2014. Per tant, des de la nostra perspectiva, les pensions són viables sempre que hi hagi l'opció política i l'opció col·lectiva que vulgui garantir-les per tota la població que les requereix.